entrevistarem a l'Anna, que és una participant, representant del col·lectiu de Sobirania i Salut d'aquí de la Vila de Gràcia, i ens introduirà i parlarem durant uns minuts sobre el grup, el col·lectiu, aquest col·lectiu, la eina i la feina que fa davant d'aquesta situació que en aquests moments estem envoltats aquí globalment al planeta, diria jo. Hola Anna, què tal, com estàs? Hola, bona tarda. Una mica d'entrada estaria bé que ens presentessis una miqueta qui ets, no? Breument, tampoc fa que entris en molts detalls, i sobretot una miqueta que ens situïs amb aquest grup concret d'entrada, aquest col·lectiu de Sobirania i Salut de la Vila de Gràcia. Val, doncs jo em dic Anna i en aquests moments represento el col·lectiu de Sobirania i Salut com a portaveu. Som un grup que tots tenim les mateixes funcions, anem a dir, però en aquest cas potser el jo ser naturòpata i tractant que és un tema, diguéssim, més encaminat cap a la salut, però també abarca una mica tota la sobirania de la nostra vida, doncs penso que em vaig oferir jo a parlar d'això. Mm-hmm. Llavors, Sobirania i Salut és una iniciativa que surt de Dolça Revolució arrel de la pandèmia, bàsicament. I llavors es va pensar que seria millor, doncs, que es fessin uns grups independents de l'associació mare o del col·lectiu mare de Sobirania i Salut a tot arreu, a tota Espanya. Llavors, en les ciutats que són grans, doncs també tenim per barris. I en aquest cas jo pertany al barri de Gràcia, perquè Vila de Gràcia, perquè vic aquí. I llavors, quan vaig començar a veure que, bueno, doncs el tema del Covid, en principi estàvem tots una mica atabalats, no sabíem què passava, però quan vaig començar a veure que les coses no semblaven gaire coherents i començaven a tindre bastantes, diguéssim, irregularitats o tenien dubtes o incoherències, doncs vaig començar a investigar una mica què podia fer i em vaig topar amb el grup de Sobirania i Salut. I doncs, bueno, doncs aleshores ens hem posat en contacte. Nosaltres ens reunim cada setmana, també tenim espais perquè la gent nova pugui venir. I bé, en principi és primer per donar-nos informació sobre el que està passant i com podem, diguéssim, defendre'ns de, per mi, un atac mediàtic i molt dictatorial a nivell només medicina alopàtica, sense prevenció, sense cura, molt encaminat ja cap al tema de la vacuna, que ja vaig cap allà. Però bueno, bàsicament que la gent està una mica que com que les televisions només diuen una part, no? Una dictadura, diguéssim, científica i mèdica, doncs la gent que no pensa en el mateix no sabem ben bé què fer i estem bastant desprotegits. Sí, això penso que aquí va molt lligat amb el concepte sobirania, que això que estàs dient, jo penso que és una de les parts molt importants, com tu dius, la dictadura, que d'alguna manera és la privació dels drets humans bàsics a partir d'una sèrie de temes que científicament estan dient que són molt clars, però que a la mínima que tu facis una miqueta d'investigació es veu de seguida que aquí està passant algú que no quadra, no quadra amb el tema. No? Exacte. Aleshores, des de Sobirania i Salut, quines eines utilitzeu per sobretot combatir la desinformació que ens estan donant, quan sembla ser que els que desinformem som els crítics, no? El pensament crític és el que desinforma, segons ells, no? Uh-huh. Quan està bastant clar que són d'alguna manera els mitjans i els règims polítics com s'han muntat a nivell global per privar-se d'aquesta llibertat d'expressió, sobirania personal,
etc. Abans la meva pregunta seria d'alguna manera quins mitjans utilitzem, necessitem fer empoderament de la població, de la gent, com podem comunicar a la gent que realment està realment abduïda i molt acollonida, perquè és molt difícil aquest tema. Sí. Això seria una primera, sobre el tema una miqueta social i personal, de com afronta els col·lectius de Sobirania i Salut aquesta primera empenta del sistema. A veure, informació n'hi ha, i molta. Només cal que la vulguis buscar. O sigui, la tele, la televisió, tots els medis convencionals, entre cometes, tenen una sola narrativa, i després, si tu busques a internet per moltes xarxes socials o plataformes o, bueno, les conegudes i tal, doncs trobem molta informació paral·lela, diferent, contrària, diversa a el que estan dient els medis convencionals, no? A la narrativa, diguéssim, oficial i única. I llavors, el primer que nosaltres fem és donar-nos informació entre nosaltres mateixos, si no en tenim prou, o compartir les coses que van sorgint. Des de que va començar fins ara s'ha adaptat moltíssim, perquè s'ha sabut moltíssimes coses. I molta gent, per sort, molts científics, han començat a parlar, diguéssim, ja saps que hi ha gent que són eminències, gent molt potenta d'aquí i d'arreu del món, que estan parlant, d'Europa, d'Amèrica, que estan treballant, i a més estan treballant amb institucions oficials. Metges per la veritat, sí. I tots aquests que s'han format, i advocats per la veritat, i policies per la veritat, i educadors per la veritat, i bé, hi ha molta gent ja que està amb això, no? Llavors, nosaltres el que fem primer és compartir la informació i les novetats que van sortint, i també com ens podem defendre d'això, perquè és clar, també és un atac que cada vegada ens oprimeixen més, ens collen més, ens intenten donar més por, saps? I la gent està en pànic, no? Perquè és que cada vegada és més fort i cada vegada diuen més mentides i manipulen i canvia la informació i les estadístiques i tot plegat. Llavors, primer ens donem informació i ens la compartim. Després, la segona branca és el recolzament psicològic i social com a persones, perquè ens trobem molt sols a vegades, encara que som molts, la gran majoria de la societat està molt imbuïda, molt hipnotitzada per el tema aquest, no? Morts de por i sense saber què fer. Llavors, les solucions que podem donar, compartir entre nosaltres també, no només és el que passa, sinó com ho podem fer per ajudar-nos, no? Per exemple, el tema sobirania vol dir que siguem sobirans de la nostra salut, que tinguem recursos, que siguem autosuficients, que ens empoderem. Vull dir, en aquest cas, jo puc ajudar, per exemple, hi ha altres persones també que coneixen el tema de la medicina natural, de les plantes, com podríem fer per fer una bona prevenció, per enfortir el nostre cos, i després, en el cas de que, entre cometes, perquè això és un tema molt llarg, doncs estiguem contagiats pel virus o la grip o el que sigui, doncs com ens podem curar? Val? Quins tractaments i quines medicines hi ha que podem prendre per no tindre que arriscar-nos a anar a un hospital i que ens fiquin no sé què, o que ens posin no sé què, o que ja ens determinin que tenim Covid sense tenir, per exemple. D'alguna manera, les premisses d'actuació d'aquests col·lectius, d'aquest moviment que parteix de la Dolça Revolució, com has explicat al principi, hi hauria per una banda un treball, un espectre de treball social, de conscienciació de la gent, que arribar a la gent, que la gent tregui les seves pors i d'alguna manera busquem per què estem així, per què estem amb arresto domiciliario i tenim que estar a les 10 a casa i de més. Exacte. I de més, perquè tenim que anar amb un trap a la cara quan Déu ens ha fet la cara, la boca i el nas per respirar i somriure i contraproduent. Abans, bueno, això, jo volia anar d'alguna manera perquè tu també ens expliquis bé el tema. Que el que has explicat ara seria una primera part social de retrobament, intercanviar fórmules i eines per poder plantar cara a aquest sistema,
I per l'altra banda, el tema salut, que a mi sembla que va íntimament lligat, però que és important trobar alternatives a aquesta dictadura mèdica i científica que ens està imposant una sèrie de medicacions i idees que donem tots per sentades, que són reals, sense tindre realment cap explicació realment científica i demostrable al 100%, direm, per no liar-la. No? Per no liar-la. Aleshores, això, volia dir, per exemple, l'alternativa és davant de la salut, no? O sigui, ja m'ha explicat, ha explicat una miqueta tota la primera part. També hi ha... com podem entrar, amb quines coses podem prendre, com podem combatre això, com podem arribar a la població en una alternativa d'alimentació, d'agricultura, nova agricultura, etc. Des del teu punt de vista també, bueno, del treball que tu fas com naturòpata al metge. Doncs el primer és cuidar-nos, clar, menjar bé, si pot ser ecològic, perquè hi ha moltes porqueries dins del menjar, tant en el moment de cultivar-lo i com en el moment d'envasar-lo o del que sigui, no? Intentar menjar natural, bueno, ja sabem, no? Ecològic, d'estació i de proximitat, si pot ser, simple, sense cuinar-ho massa, que puguem aprofitar totes les vitamines i minerals. I després hi ha el tema també de suplements, que en aquest cas, com que estem a l'hivern i com que podem agafar, pues, la grip o qualsevol virus, doncs és la vitamina D, la C i el zinc, bàsicament. Val? Després tenim altres eines ja una mica més enfocades cap a... Bueno, és molt important que el cos es mantingui alcalí, vale? Perquè si el cos és alcalí ja no hi ha virus que valgui. Llavors, pel cos alcalí, doncs, les màximes verdures possibles, no? Però també hi ha eines que ens ajuden perquè el cos sigui alcalí, com per exemple el CDS. El CDS és una cosa, una medicina que pot ser, o un remei, anem a dir, que pot ser preventiu o curatiu, també. En aquest cas estic parlant encara de preventiu. Val. I després, com a curatiu, doncs hi ha moltíssimes coses, moltíssimes, des de la vitamina C hi ha més dosis, fins a plantes medicinals, totes les plantes medicinals, i després hi ha coses noves, com per exemple el CDS, hi ha la plata col·loidal, hi ha coses per enfortir el sistema immunològic, també de plantes, de bolets, bueno, hi ha moltíssimes coses. Vull dir, recursos n'hi ha a punta pala, a nivell natural. I si tu ets una persona sana, que no tens cap malaltia prèvia, que et cuides, que no fumes ni beus si pot i no tens el cos acidificat, escolta, vull dir, el virus del Covid te'l pots passar molt fàcilment si és que hi ha algun virus aislat que es diu Covid, però bueno, sí, bueno, seria altra cosa. El SARS número 30 que s'han inventat, sí, no? El que està corrent. Exacte. No, no dic que s'han inventat, que està corrent. No? Bueno, això és un plan, ja ho sabem, sí, no? Sí. La pandèmia. Sí, sí. El Covid és un pas. Només. Sí, sí, d'alguna manera aquesta seria una tercera via, bueno, la tercera part que jo et volia plantejar. Clar, davant de la situació global, a part de la que puguem tindre Catalunya, Espanya, Europa i tal, bueno, globalment està clar que bueno, a partir de que ja l'alimentació no és la... es l'estan ficant amb tota la tot tipus de venenos. I a més, clar, amb això els confinaments, el quedar-te a casa, res més obren les botigues que ells volen cobrir, i abans has de menjar tot embolicat amb alumini, bueno, sí, tornem una altra vegada a gastar molts plàstics, sí. I tot aquest tema, no? Aleshores, d'alguna manera el col·lectiu Sobirania i Salut, segur que sí, no? Això recordaria que expliqués. Quines eines també proposeu per aquestes transformacions socials? Vull dir, necessitem advocats que puguin, sí, anar cap allà. Necessitem, a part de metges que estiguin d'això, necessitem periodistes que els mitjans s'omplin, no? A donar passos endavant, arriscant-se, que sabem que ens poden censurar, no? Aleshores, des d'aquests col·lectius globals que estan sorgint, com veieu formes, a part de la que has dit al principi, de que bueno, ens trobem aquí i allà,
hem de buscar noves eines per bueno, a veure, la idea autogestió seria, de les webs, etc. Clar, la idea seria que s'apuntés la màxima gent possible a les màximes professions possibles, per realment tots entre tots ajudar-nos a recolzar-nos i donar-nos informació. També ens compartim informació jurídica de què podem fer, si ens trobem pel carrer i ens passa això o ens passa l'altre, quins drets tenim, què podem fer si ens posen una multa o quines lleis hi ha, per exemple, pel tema de la... que hi ha una confusió molt gran també pel tema de la mascareta, no? Perquè, bueno, perquè resulta que es pot portar a l'aire lliure, si pots conservar la distància d'un metro i mig. Això ningú ho sap. La gent va amb mascareta pel carrer, sols, a 20 metres, al mig de la platja, al camp, al cotxe, on sigui, no? I llavors, pues, això primer. També m'he oblidat d'una cosa molt important, que és el recolzament emocional. La gent està bastant malament, està amb molta por, amb molt pànic. Hi ha un dany social increïble, perquè no ens mirem a la cara, no ens mirem als ulls, no ens acostem, girem la cara quan ens trobem. Tenim por, els nens tenen por de matar els avis tenen por de jo què sé, de tocar els nens. Jo què sé, és que és un destròs social tan bèstia que els efectes col·laterals que té aquesta pandèmia o plandèmia és tan fort que no pas el dany que té, entens? Per no parlar de les xifres, no? Que ja saps que s'han mort 17.000 persones menys aquest any que l'any passat. Sí, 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 sí. I amb respecte a l'anterior, el 2018, 28.000 persones menys. Sí, sí, s'han mort al món 6 milions de persones més de SIDA que s'han mort de Covid. Ah, és la sèptima o l'octava. Per posar un altre exemple, si ja parlem de la malària i nens que es moren de fam, exacte, no sé de quina pandèmia estem parlant. Exacte, no? Em sembla que 4.500 nens al dia es moren de fam. Sí, sí. Al dia. Aleshores... Em sembla que és bueno, aquesta pandèmia, que diuen que ja ho fiquen tot allà perquè tens un accident i també ja després compta com xifres del Covid, és el número 10 del rànquing de morts. La segona roda de mortalitat són les medicines o els errors, sí, sí, o els errors mèdics. Curiosament s'està morint, han augmentat aquests últims mesos la gent que es mor d'infart. Sí. Curiosament ho dic entre cometes perquè sabem una miqueta per què és, no ens espantarà. Sí, sí, sí. Que la gent investigui, vull dir, perquè sí. Ara jo sempre, la meva frase actual és no me creas nada de lo que te digo, investiga. Investiga. Perquè estem en el millor moment tecnològic i de xarxes per poder saber. Ho dic en el sentit d'aquest, no? Que és una miqueta l'enfocava cap a això, no? El que dèiem, de quina... ja ho has dit diverses vegades, no? Però jo em plantejo, com periodista ara mateix des d'aquí, sí, de com dir-li a la gent, no? Com puguem donar un pas endavant per juntar-se i per treballar. Perquè és que això va a més, això va a molt més, no? Aleshores, dintre del debat del col·lectiu, que és nosaltres, primer, hi ha com tres branques, no? Una ja ho hem parlat, que és la informació, entre nosaltres i l'actualització, i també com ens podem defendre, també jurídicament, o respondre a les coses que es vagin sorgint amb dret de tindre, diguéssim, llibertat per almenys escollir i decidir el que volem fer en la nostra vida. Això seria una part, i després la màxima informació per la gent que vulgui, accessible a tothom. Ara hem preparat una enquesta, que bueno, és una enquesta pels nostres coneguts i tal, però també per veure com està la gent, com respira, i per supost cadascú de nosaltres s'encarrega d'intentar comunicar això el màxim possible. El que passa és que a vegades és un treball tan bèstia d'enginyeria social que ho tenen tan ben preparat i tan ben, diguéssim, estudiat el tema, que hi ha molta gent que està com lobotomitzada, vull dir, no entra, que encara que tu li expliquis coses i tal, no entren, llavors ja no sé què estan esperant, quedar-se sense feina, els que es tenen sense feina, i després sortir al carrer perquè no tenen per donar menjar als seus fills, o no tenen per pagar la casa, o jo què sé, quan tenen que respondre. Sí, quan serà el moment que se'n donin compte i per quina porta entraran.
Sí. Això, una. L'altra, recolzant-se psicològicament entre nosaltres, perquè a vegades ens sentim molt sols, perquè potser en una família només n'hi ha un que pensa com nosaltres, o saps? I és difícil aquest tema, no? Perquè la gent, a més, et tracta malament. A sobre que tu estàs intentant ajudar-lo i recolzar-lo, i és amb carinyo, no? És a partir de l'amor i a partir de, diguéssim, del cuidado i de la protecció, no? Però, sin embargo, no. Llavors, com que ens trobem també amb això, que a més ens insulten i tal, o sigui, estem ahí defenent a tots, però bueno, ens insulten, no? L'altra cosa és entre nosaltres, ajudant-se, recolzant-se, donant-se ànimos, fer activitats conjuntes, que potser no tenen res a veure amb el Covid, però després unes altres que sí, com per exemple doncs anar junts a manifestacions o a coses, a activitats que fa, diguéssim, la gent de molts col·lectius, per veure què es pot fer i què es pot despertar la gent i com es pot fer, no? Com per exemple la cadena de reflexions que fan cada setmana, i altres coses. Ara que aquest dissabte fan dos o tres, em sembla que fan dos o tres manifestacions, sí, doncs, també ens diem entre nosaltres què anem, tal, anem com a grup. I després una tercera branca que encara no l'hem parlat, però que penso que és molt important, és, bueno, en el cas de que la gent, perquè la gent doncs, pot decidir el que vulgui de la seva vida, no? Mentre per lo menys no ens obliguin a nosaltres a fer coses que no volem. Amb el nostre cos, per exemple, com el tema de la vacuna obligatòria i tal. Però bueno, aquí la qüestió és que creem el nostre món, ¿vale? Ja no volem anar en contra de res, perquè a més ens tachen de negacionistes o de no sé què, doncs creem el nostre món, creem el que volem, ¿vale? Si això no volem, creem el que volem. Llavors passa pues, per el mateix, per una sobirania mèdica, que passi el que passi, tinga les eines per poder-nos ajudar a nosaltres mateixos, això per una banda, i per l'altra, pues, si la cosa apreta molt, doncs buscar també solucions a veure què podem fer, pues, d'anar-nos a viure fora, o de crear col·lectius, col·lectivització, autogestionària... Sí, el que sigui, no? Comunitat, grup o... Sí, el que sigui. Es van sorgint idees, nosaltres ens reunim cada setmana, i van sorgint idees, i aquestes idees les exposem, les posem a l'ordre del dia, les exposem i a partir d'aquí pues, decidim aviam què es pot fer. Alimentar i sembrar de que els diferents col·lectius que ja estan fent aquests passos, perquè és que la realitat de les ciutats, si no canvia molt això, ja es veu cap a on va. I és el que tu ara mateix acabes de dir, cap a... Al final ens haurem d'anar de la ciutat. I d'alguna manera, pues, amb paraules una miqueta de la dolça revolució del nostre estimat Pàmies, ja ho dic jo, doncs pues, clar, la millor manera de donar el pas endavant és autoorganitzant-se nosaltres. Clar. I aquí dintre difícil, jo penso que tenim que començar a anar fora, perquè també aquí no podrem fer els nostres horts de la nostra alimentació, tenim que anar fora, no? Sí. D'alguna manera, bueno, això anava una miqueta, jo penso que és per tancar el tema, tu ja ho expliques una miqueta també, ja ho has explicat, però bueno, això, no? Vull dir, com creus que que podem afrontar, o creu el col·lectiu, o com veu de col·lectius, aquests temes més durs que ja són de privar-nos totalment de les llibertats i obligant-se a fer coses que van en contra dels propis drets humans. Bueno, a part de la part jurídica, que jo crec que tothom, abans d'ahir vaig veure un meme que diu, bueno, a aquesta gent li hem d'estar agraïda perquè des de l'hora que ens han obligat a estudiar medicina, a estudiar biologia, a estudiar lleis, a estudiar de tot, perquè és clar, ens hem d'informar una mica de tot. Llavors, a part de la part jurídica, també de que entrada intentarem que no ens obliguin a posar alguna cosa en el nostre cos que no volem, que això trenca totes les lleis habides i per haver, doncs a part d'aquesta, doncs, si les coses es van posar molt malament, doncs buscar solucions, o sigui, col·lectius, cooperatives, on ens anem a viure directament fora, buscar espais que hi hagi una mica d'aigua i que es pugui
fer algo, posar algun container marítim o lo que sea, o una masia per restaurar, o lo que sea, i buscar solucions, vull dir, o ecoaldees, o el que sigui, perquè al final, si això no para, pues acabarem sent dissidentes. Si el món es dividirà en dos, els que es convertiran en cíborgs i els que tornaran a la natura. Bueno, d'alguna manera, jo penso que ja estem una miqueta això. Sí. Ja hi ha una sèrie de cíborgs funcionant i la dissidència, pues aquí estem intentant... Sí, sí, sí. Intentarem ser els màxims possibles. Exacte. No? I també, que no ho he dit, els grups de sobirania, també la intenció és que, a part de... que no siguem isles soles, no? Que siguem, que ens anem ajudant mútuament. És el que jo deia, fer ponts, fer camins comuns. Compartir amb tota la gent de Barcelona i amb tota la gent d'Espanya i amb tota la gent que s'afegeixi a voler fer Espanya, aquesta alternativa, sí, del món, perquè al cap i a la fi estem un món globalitzat. Bueno, si vols afegir alguna coseta més o... No, moltes gràcies. Ja farem més xerrades sobre el tema, us seguirem atentament des de la mosca. Ja havíem anat ja tenim alguna contrainfo que havia anat a alguna dels pensaments i tot això. Vull dir que anem seguint la història. Avui era la primera entrevista que fem directament amb alguna persona vinculat a aquests grups de sobirania i salut. També estem molt seguint el tema del tercer grup, no sé si el coneixeu, perquè és un grup que seria interessant, un col·lectiu molt interessant, sí, de que han de lligar, que són pares i mares i gent de l'educació que estan en contra de les mascaretes i de que els privin la vida als seus fills. Vull dir, clar, nosaltres intentarem fer també un catalitzador de diferents col·lectius, perquè hi ha aquesta dispersió d'una miqueta a vegades bueno, davant d'aquest confusionisme que ens han creat. De fet, tenim un any de vida, ara comencem a caminar, perquè ens han tingut un any, ara ja farà un any, ara comencem a caminar, ja hem sortit de les gates, no? Sí, i ara caminar. Sí. Bueno, moltes gràcies, Anna, ha sigut un plaer xerrar amb tu. A vosaltres. I que aportéssim un punt més a continuar aquesta lluita contra aquest sistema que no para de bueno, ja hi hem arribat, portem molts anys. Sobretot ens hem de desmoralitzar, no. hem de tindre esperança i fe i força, empoderar-nos, i bueno, si anem una mica així, intentar mantenir-nos a sobre de la onada i apoyar-nos entre nosaltres i també en diferents col·lectius. Això és important. Aquí en La Mosca sempre tindreu una porta oberta i és la vostra casa perquè continuem transmitint a la gent que deixin ja la tonteria d'estar abduïts per els mitjans i que s'informen bé i apaguin la tele. Ah, això I això ho dic des de la tele, però bueno, ja m'enteneu. Es tracta d'això també. Sí. Bueno, gràcies, Anna. Gràcies a totes. Una nova entrevista de La Mosca Televisió. Fins aviat. Gràcies.